Hola, soc Nati Frank, tècnica de l'àrea de protecció i recerca del Parc Natural del Delta de l'Ebre. Soc biòloga i treballo per a la conservació dels hàbitats aquàtics, fauna aquàtica i lluita contra espècies exòtiques. Faig ciència molt aplicada a la conservació a través de seguiments de fauna per a poder recuperar, sobretot, aquelles espècies de peixos més amenaçades que tenim aquí al nostre territori. Juntament amb les meves companyes, que moltes són dones, fem ciència al Delta i per al Delta. Hola, soc Verònica López i soc biòloga especialista en espècies aquàtiques. Treballo a Llepac com a professora de peixos i crustacis i a més soc gerent de Montverte Estudis Ambientals. Actualment dirigeixo les prospeccions d'aquesta espècie del cranc blau per tal de conèixer una mica més sobre la seva dinàmica poblacional i ajudar els pescadors del territori a elaborar un pla de gestió. Estic al Delta, faig ciència al Delta i per al Delta. Hola, soc Eli Monfill, soc oceanògrafa i divulgadora científica i treballo a l'empresa Plàncton Divulgació i Serveis Marins i al Centre de Submarinisme Plàncton Diving i em dedico a fer sobretot ciència ciutadana i estudis de la costa, principalment a la zona de les Terres de l'Ebre. Per tant, jo faig ciència a l'Ebre i per l'Ebre. Hola, soc Maite Martínez Eixart, biòloga, investigadora a l'IRTA, al centre de la Ràpita. Els arrossars tenen un paper molt important en la lluita contra el canvi climàtic. Els seus sòls són capaços d'acumular grans quantitats de carboni i d'esta manera reduir l'excés de concentració de gasos d'efecte hivernacle que hi ha a l'atmosfera, que és el principal causant del canvi climàtic. La meva feina consisteix en estudiar els processos que permeten l'acumulació d'aquest carboni al sòl i l'emissió dels gasos d'efecte hivernacle. Per tant, faig ciència a l'Ebre per l'Ebre, al Delta pel Delta. Hola, soc Anna Anyó, treballo en l'aplicació i divulgació de la ciència en temes de natura i sostenibilitat. Actualment estic treballant a Llepac formant futures tècniques de natura i sostenibilitat, educadores ambientals i guies de natura. Soc dona, treballo en ciència a les Terres de l'Ebre amb la finalitat de construir un món millor. Hola, soc la Núria Cid i em dedico a l'estudi dels ecosistemes aquàtics continentals, majoritàriament rius, i ara dins del programa de seguiment d'aigües marines i continentals de l'IRTA també treballaré amb aigües de transició, com estuaris i llacunes costaneres. Llavors, una de les meves tasques principals dins d'esta línia de recerca seria desenvolupar, establir noves eines per a l'avaluació de la qualitat biològica dels ecosistemes i així poder determinar en quin estat es troben, sobretot en quin estat ecològic es trobarien els ecosistemes, basant-nos en índexs de biodiversitat. Hola, soc Rosa Trabajo i soc biòloga i investigadora del programa d'aigües marines i continentals del Centre IRTA a la Ràpita. La meva especialitat són les diatomeats, que és un tipus de microalgues que són molt importants perquè viuen gairebé a tot arreu. A tot arreu on hi hagi una mica d'aigua i allà on hi viuen fan funcions molt rellevants. Una de les característiques a destacar de les diatomees és que són excel·lents indicadores. És a dir, si coneixem les espècies, podem saber l'estat ecològic o l'estat de salut dels nostres ecosistemes, ja siguin els rius, les llacunes costaneres o les badies. Per tant, jo faig ciència a l'Ebre i per a l'Ebre, al Delta i per al Delta. Bon dia, soc Patricia Prado, investigadora de l'IRTA de Sant Carles de la Ràpita dins del grup d'aigües marines i continentals. Soc biòloga marina i especialista en ecologia. Treballem en la conservació de la nagra, espècie en perill crític d'extinció i una espècie que queda encara a les nostres badies, com és el cas de la badia dels Alfacs i de la badia del Fangar, on ens trobem ara mateix. Lluitem per la conservació de la natura. Soc Sofia Ribaes, representant de Sea Wildlife al Delta de l'Ebre, soc biòloga, doctora en biodiversitat i faig ciència a l'Ebre, per a l'Ebre, al Delta i per al Delta. El meu dia a dia faig ciència, seguiments ambientals i ciència bàsica per utilitzar-la en la conservació del Delta de l'Ebre.